Bona tarda a tothom, soc la Rosa Saiz i soc la coordinadora territorial i també de sectors d'aquí del districte de les Corts. En primer lloc, benvinguts i benvingudes a totes per estar avui aquí amb aquest incident que ha significat canviar en el darrer instant i en el darrer moment de lloc. Disculpeu, potser al llarg de la sessió s'anirà afegint gent. El temps és així i hem decidit en l'últim moment poder fer-ho a xup-luc i poder fer l'acte com ens mereixem tècnicament. Res més que agrair la vostra presència i la vostra assistència i dono la paraula al Joan Ramon Riera, que és el nostre regidor de districte. Endavant, regidor. I ara farem aquelles coses de la tècnica una mica... Encara això són reminiscències de la Covid, no? Però diuen que falta molt poc, perquè ens puguem treure la mascareta. Diuen que és qüestió de dies, si tot va bé, no? Ara hem empalmat una pandèmia amb una guerra i això són coses que ens han d'amoïnar i ens han de preocupar. Però, bueno, escolta, ara no... En primer lloc, jo crec que, tot i que avui és dia de pluja, doncs és dia de commemoració i, deixa'm-ho dir, de celebració i de festa. O sigui, els drets de les dones jo crec que s'han de commemorar com toca, s'han de celebrar i sobretot, també s'han de reivindicar i posar en l'agenda política, en el dia a dia de la nostra feina, dels que estem a l'Ajuntament i dia a dia batallem. O sigui, jo crec que és un dia per recordar que s'ha fet molt, perquè també jo crec que les dones han d'estar orgulloses de la trajectòria del seu passat, de la seva història. Ara ho comentàvem amb la Núria, d'on venim aquí a les Corts. Vull dir, un passat que moltes dones, i homes també, no volen ni recordar. Una presó, no? Vull dir, un trauma, una cicatriu que en el si del districte a vegades sembla que haguem passat pàgina i vulguem oblidar-ho i no vulguem fer-nos en ressò. Però és que és important tenir aquestes coses a la memòria si de debò ambicionem la veritable igualtat, si de debò ambicionem la veritable equitat, en tots els terrenys de la vida. Jo ahir em mirava els papers i buscava el Dia de la Dona neix el 1870 i escaig, quan la Segona Internacional defineix el 8 de març com el Dia de la Dona Treballadora. Perquè la dona en si sabia poco, havia de ser i havia de posar un adjectiu, de treballadora. Era això el que era digne de ser commemorat i celebrat, la condició de treballador o treballadora. Jo crec que a l'any 75 van haver de passar 100 anys perquè Nacions Unides reconegués el 8 de març com el Dia de la Dona, el dia de viure la condició de dona, de reivindicar allò que ets, no allò que fas com a treballador o treballadora, sinó allò que ets. Han hagut de passar 100 anys per arribar a posar en l'agenda la condició de la dona. I des del 75 enguany hi ha hagut avenços? Doncs segur que sí, però segur que tots i totes convindrem que hi ha molt per fer encara. I ara aquests dies els diaris en parlen molt encara de les desigualtats en el terreny laboral, en el terreny salarial, en el terreny domèstic, en molts terrenys que hem de tornar a posar sobre la taula i reivindicar la condició de dona. I deixeu-m'ho dir, perquè quan tinc reunions i trobades amb entitats del moviment feminista i taules de dones, sempre a mi m'agrada posar sobre la taula i la necessitat de canviar els rols masculins. Nosaltres, ara parlo com a home, nosaltres també hi tenim molt a fer i molt a canviar, i molt a posar en valor la condició de la dona. Per tant, jo, res més. O sigui, escolta, avui és un dia de commemoració, és un dia de celebració, jo crec que és un dia de posada en valor de la condició de dona i de tot allò que implica socialment ser dona, que no és poco i que ens queda un camí per fer molt llarg, però que l'hem de fer amb il·lusió, amb ganes i amb ambició. Moltíssimes gràcies.
Molt bé, moltíssimes gràcies per ser aquí a totes i a tots. Moltes gràcies, regidor, moltes gràcies a l'Ajuntament per fer-nos cabuda en aquest espai una mica més acollidor que el que és ara mateix el nostre monument tan estimat que per sort està plovent i això també és d'agrair, la veritat. La veritat que després de 2 mesos o mes i mig sense ploure doncs no passa res. Un 8 de març plogut és un bon 8 de març. Jo dir-vos que estem aquí molt felices de retrobar-nos perquè feia molt de temps que no ens trobàvem i és un dia important per nosaltres perquè en tot un procés llarguíssim que ens coneixem ja de fa molts anys i us estimo molt, la veritat, us estimo molt a totes les dones que esteu aquí, que ja ens coneixem de molts anys, de reivindicar aquesta memòria de les Corts. A poc, com formigues, anar treballant, anar fent poques coses, però crec que ben fetes, en el sentit de reivindicar una memòria que estava molt oblidada. I per sort, des dels 2006, 7, 8, 9, 13, 14, 15, hem anat fent pinya, no només a les Corts, amb dones de Sant Martí, amb dones de Sant Adrià, amb dones de Nou Barris, amb la Barcelona inquieta, la Barcelona que mira per la memòria de les dones del futur, perquè la memòria és futur, és política. Perdoneu, faig un incís, no puc evitar-ho. Quan Vox quasi guanya les eleccions a Castilla i León, el primer que diu és que no negociarà sobre gènere i no negociarà sobre memòria històrica. I el dia 8 de març per nosaltres és gènere i és memòria històrica, és feminisme i memòria històrica, i és política del futur. Bé, i la política també passa pels nostres espais públics, perquè els nostres espais públics expliquin d'on venim i on anem, i per això l'ambició de construir un monument. Un monument que, com sabeu, està viu, que ha d'estar ple de nosaltres, d'activitats, de xarxa, i que ara volem imaginar-nos que inclús marcarà tot un perímetre, tot el recorregut, tots els límits del que era l'antiga presó de dones. I una mica per això també estem aquí, per reivindicar aquest futur, també construït en pedra, viu en pedra, i sobretot per donar pas a un acte cultural, commemoratiu sobre les dones, i en aquest sentit estem superorgulloses de presentar-vos a La Voz Ahogada. És un grup teatral que ja fa molts anys, uns quants, tot i ser molt joves, que esteu treballant vinculades a l'Associació d'Expresos Polítics del franquisme i que treballeu molt en relació a la memòria històrica. A transmetre la importància de la memòria històrica a través d'elements culturals. El teatre és una eina fantàstica i per això també treballar amb vosaltres és un plaer. I res, sense més, us presentaré que venen a fer l'obra teatral Dones Lliures, adaptada per aquestes circumstàncies, per tant, una mica reduïda en el temps, i és una obra de l'Ivan Campillo i en la que actuen la Laura Sancho i la Mireia Clemente. I ara, sense més, dono pas a la Montse Torres, que ve de l'Associació d'Expresos del Franquisme. Només és per fer una salutació i ens fa molta il·lusió, o sigui, ja fa uns anys que comencem a fer actes conjuntament la plataforma Eurom i les arts públiques i tal, per anar fent xarxa, això que deia la Núria. I nosaltres avui concretament ens fa il·lusió, primera perquè l'obra de teatre també ha sortit d'entrevistes amb dones que han estat a la presó de la Trinitat, però en aquest cas voldria recordar sobretot a les dones que van estar a la nostra associació, com és la Maria Salvo, que havia sigut presidenta de l'Associació d'Expresos, la Laia Berenguer, la Tomasa Cuevas i la Isabel Vicente, que es veu que va ser de les primeres que va entrar a la presó de les Corts. Entre moltes d'altres, però per anomenar-ne algunes, o sigui que per nosaltres ens fa molta il·lusió de poder dedicar tot això a aquestes dones que, com la Maria Salvo, que ho va poder veure, les altres no ho han pogut veure, al monument, però que d'alguna manera els fem arribar aquesta cosa de que van lluitar i va servir per alguna cosa. I aquí estem i continuarem. I nosaltres no deixarem de fer actes conjunts tant amb la plataforma del futur monument com amb l'Eurom, com qui sigui. Vull dir, crec que el tema dones dona molt de sí. Comenci l'obra.
La presó de les Corts primer i la de la Trinitat després van ser l'escenari de la repressió penitenciària contra les dones a Catalunya durant el franquisme. Dones lluitadores que havien sofert pel sol fet de ser dona, per voler pensar lliurement, per creure en valors com la llibertat i la democràcia, en una època de silenci, de repressió, d'injustícies i de falta de llibertats. Nosaltres, a Voz Ahogada Projecte Escènic, volem donar veu a totes aquelles dones en uns moments en què el feixisme torna a créixer i està posant en perill els drets i les llibertats pel que tanta gent, i per descomptat, tantes dones van lluitar per aconseguir. Després de la guerra, la dictadura va haver de crear una legislació penal que permetés reprimir els enemics polítics i controlar la societat. Així, tots els que no eren afines al règim eren considerats per les lleis de l'Estat com enemigos peligrosos i dañinos moral i socialmente. En molts casos, com a la presó de dones de les Corts, la repressió i el control va ser dut a terme pels sectors més reaccionaris de l'Església. ¿Quienes tienen ideologías distintas a las inherentes al hombre español? Sano y vertical, religioso y de derechas por naturaleza. ¿Sufren de un virus marxista o una malformación genética? El terrible gen rojo. Y para combatir este preciso mal debemos reinstaurar la Santa Inquisición. Pues nos encontramos con la ardua tarea de luchar contra la descristianización que imperó en España en los últimos años, hasta el advenimiento del glorioso movimiento nacional. Debemos, pues, enfrentarnos a toda clase de vicios morales y materiales producidos por el laicismo republicano primero y por el desenfreno y la destrucción marxista después. Así pues, decretamos la creación de prisiones especiales para vigilar a las presas comunes y a las mujeres republicanas encarceladas. Con el fin de la dignificación moral de la mujer, especialmente de las jóvenes, apartarlas del vicio y educarlas con arreglo a las enseñanzas de la religión católica. Amén, hermana. Amén. Bé, què us he de dir jo? Potser que comenci dient el meu nom, oi? Sí, esclar. Jo em dic Roser i vaig estar a la presó de la Trinitat. Però potser que comenci d'abans, oi? Sí, esclar. Nosaltres vam començar la militància, que la meva germana Vicky tindria uns 14 o 15 anys i jo uns 18 o 19 anys. Perquè nosaltres érem del barri de la Trinitat Nova. I allà els joves ens reuníem per parlar de coses que ens interessaven. Política, economia, problemes del barri. I un dia ens van venir a veure i ens van proposar si volien fer-nos de les joventuts. Que primer vam ser de les joventuts i després vam passar al PSUC. I vam caure perquè van posar a la presó un noi que van apallissar molt i va parlar. I dic que vam caure perquè quan et detenien es deia així, la caiguda. A nosaltres ens van detenir la matinada del 10 de febrer del 69, que sempre venien de matinada. Sí, com la cançó de la Maria del Mar Bonet. Van venir a la nostra cambra uns homes que no anaven vestits de policia i ens van fer aixecar. Quan ja érem al menjador, vam veure que tots els llibres estaven tirats per terra. I ells que deien, ¡las armas! ¿Dónde tenéis las armas? Las armas! Que estaven buscant armes a casa meva, imagina't. I nosaltres, què armes? Què diuen? Quan vam arribar a la comissaria, ens van cridar dient-nos el nostre nom de guerra, que era el nom que teníem per no ser descoberts. Així que vam veure que algú havia parlat. Allà hi havia sobretot prostitutes, que entraven i sortien amb molta facilitat, perquè bàsicament les detenien per embutxacar-se els diners i després les tornaven a deixar anar. 500 pessetes em sembla que eren. Que una d'elles em va dir, oye, ¿y a ti dónde te han cogido? Y yo, en la cama.
La meva germana Vic i jo vam estar una setmana a comissaria. Però jo crec que vam tenir sort. Ara, si arriben a saber que els meus sogres a casa tenien l'impremta i que eren els responsables de l'aparell de propaganda de Catalunya, jo no surto viva d'allà. Perquè amb nosaltres hi havia també l'Assumpta, Assumpta Pi es deia, que la van penjar dels peus per la finestra de la Via Laietana. I el seu nòvio, el Farinyes, el van apallissar i el van deixar molt malament. I tot perquè tenien una maquineta, una ciclostil, a la universitat. Es va torturar a molta gent a la Via Laietana. A molta gent. A la Vicky i a mi no ens van pagar. Per això dic que vam tenir sort. A la Maribel, en canvi, pobreta. El cargo de responsable de organización lo desempeñaba María Isabel Ferrandiz Blas, con el nombre conspirativo de Esther, y anteriormente con el nombre de guerra de Susana, y que junto con el anterior acusado, José... A nosaltres ens van tenir 32 dies. Com era l'estat d'excepció, doncs van aprofitar. A mi em van interrogar moltes vegades diferents inspectors de la política social, que es deia així llavors a la policia del règim. Em pagaven, em donaven pallisses, cops de puny a l'estómac, i després vaig saber que el meu germà el feien mirar per una finestreta petita que hi havia i li deien: «Es a tu hermana, pues si no hablas, la vamos a pegar y la vamos a violar». Et posaven les manilles per sota els genolls i et feien caminar. Això li deien la cigonya. Li posaven noms a les tortures, sí. Quan queies, et pagaven. Et tornaven a aixecar i a començar un altre cop. I després et feien estar recolzada a la paret amb tot el pes sobre el teu cap durant hores. Jo era jove i petita, però em veia gran, forta. Els petits eren ells. Nosaltres sabíem per què lluitàvem. Crèiem en uns ideals més grans i no ens podien fer res. Ens pagaven, ens torturaven, però no ens podien fer res. L'edifici de Via Laietana és el símbol més emblemàtic de les tortures i la repressió que es va exercir a Barcelona durant el franquisme. El Congrés i el Parlament han demanat al govern central convertir l'edifici en un espai veïnal de memòria democràtica. El 26 de març del 2019, l'Ajuntament de Barcelona va fer instal·lar una placa enfront de la comissaria en record a les víctimes que allà van patir lluitant per la democràcia. 2 dies després, la placa va aparèixer cremada. L'Ajuntament de Barcelona va restituir la placa i, en paraules de la seva alcaldessa, «Ara que ha estat atacada per un grup feixista, nosaltres, encara amb més convicció i respecte, la restituirem les vegades que sigui necessari». A dia d'avui, s'ha hagut de restituir 8 cops. Mira, jo em dic Magda Segura i sóc de Terrassa. Jo militava al SUC i formava part del moviment de dones democràtiques. A mi em van detenir l'any 74, que jo llavors tenia 21 anys i estava casada amb el que llavors era el meu marit, el Rafa, que jo m'havia casat als 19 anys perquè em va donar la gana. Però també perquè llavors jo, per raons familiars, volia sortir de casa i llavors eren altres temps. I les dones, si volies sortir de casa, doncs... I no només perquè la gent et tractés de puta, que a mi això... sinó perquè era la llei, m'entens? Les dones érem legalment propietat dels homes, del pare o del marit, i això era així. Quan ens van detenir era a l'abril, i nosaltres estàvem amb tots els preparatius per l'1 de maig. I quan van trucar a la porta abans d'obrir, vam llançar tot el material per la finestra. Però no va servir de res, perquè després ho van trobar i ens ho van imputar. A nosaltres no ens van torturar. I ho poso entre cometes perquè pagar-nos no ens van pagar. Nosaltres ens van tenir 72 hores drets i sense menjar. Això ja era l'any 74 i tot el que fessin després se sabia. I això, que tenia molt d'interès en que no ens quedés cap senyal. Però s'aguanta bé. Jo no m'ho podia ni creure. La força que treus, la dignitat davant dels botxins. I tots aquells policies mai van pagar pels seus crims i van continuar el cos policial, que així ens va.
que evidentment sí, hi havia algun gest d'humanitat enmig d'aquella dictadura que agraïes molt. Mira, jo recordo que quan ens van portar al jutge manillats, el jutge va dir «les pueden quitar las esposas». I el guàrdia civil va dir «bajo su responsabilidad, señor juez». I el jutge li va contestar «tienen cara de buenas personas». Però després ens va ficar a la presó igual. Quan van tancar la presó de les Corts, primer es va habilitar un pavelló per a les dones a la presó Model, que va funcionar 6 o 7 anys, fins que, el 1963, es va inaugurar la presó del barri de la Trinitat. Allà van ser recloses preses comuns, però també preses polítiques. De fet, tota una generació de dones que van protagonitzar les lluites del moviment estudiantil i obrer contra el franquisme. Van passar per la presó de la Trinitat durant aquells anys 60 i 70. Jo em dic Maribel i vaig entrar a la presó amb 17 anys. Jo em dic Carlota i aquells anys era estudiant. Jo militava a la Joven Guàrdia Roja i fèiem manifestacions que els hi dèiem relàmpago. Es convocaven de boca a orella i venia molta gent que esperava pels carrerons al costat. De cop i volta algú feia un crit al mig del carrer i sortia tothom. Jo no. Jo era propera al foc, al Front Obrer de Catalunya, perquè era molt amiga del Pere Maragall, que era el germà del Pasqual Maragall, que era un dels organitzadors. I si estaves ficada en aquells moviments, doncs repartint octavetes, cridant consignes i tot això, doncs acabaves corrent davant dels grisos. A la policia de llavors els hi dèiem grisos, perquè anaven vestits de gris. I rebies algun cop i tard o d'hora acabaves a comissaria. I potser algun cop també a la presó. 2, 3 mesos... Jo vaig estar un any. Un any? Sí, i això que era menor d'edat, però llavors la majoria d'edat judicial era el 16. Però un any? Sí, en el meu cas suposo que va ser per donar exemple. Jo era del PCI, del Partit Comunista Internacional, i estàvem fent una manifestació al carrer Tajo, al barri d'Horta. Hi havia moltíssima gent, i va aparèixer un cotxe patrulla, van baixar un grup de policies i es veu que un d'ells es va posar la mà a la pistola. A la nostra organització hi havia sempre un grup de persones que portaven còctels Molotov per si venia la policia, llançar-los al mig del carrer, tallar-lo i poder fugir. Però un company, al veure la pistola, el va llançar contra el cotxe patrulla. I així que després, quan ens van agafar, ens van fer un consell de guerra i tot, i ens van acusar de terrorisme. Jo no. Jo acabava d'entrar a la universitat. Venia d'un col·legi de monges. A mi em detenir a una manifestació de l'1 de maig. Per pardilla. Que només ens van detenir a la Margarita Arboix, a mi i a una altra. Jo havia d'anar amb una bandera vermella al davant. Aquella era la meva missió. I després, quan venien els grisos, ens havíem de dispersar i trobar-nos en un altre lloc per continuar amb les protestes. Així que vaig pensar, calla, guarda la bandera al bolso per després. Així que quan em van detenir, duia la bandera a sobre. Jo vaig començar de molt petita. Als 12 anys ja feia les matrius de màquina per la vietnamita. Ai, sí, les vietnamites, que eren aquelles màquines per fer còpies. Sí, així imprivíem les octavetes que després repartíem d'amagat. Jo vaig començar a la universitat. Érem joves, idealistes, crèiem en un món millor, fèiem servir paraules tan grans com llibertat i democràcia, que encara eren prohibides, però jo era inconscient, perquè quan vaig entrar només tenia 18 o 19 anys i... Perdona, però tu m'has dit que vas començar als 12? Sí, perquè jo tenia un germà 9 anys més gran que jo i em va ficar en aquell ambient. Tots dos érem d'un grup d'escoltes que pertanyia a l'església. A l'església en aquells temps ens va ajudar molt. Hi havia molts capellans joves obrers. Sí, és que l'església no va ser mai el dolent va ser l'església franquista. Sí, era com les dues Espanyes. Una església era la que ajudava els que patien la repressió i l'altra era la que duia a terme la repressió. Jo recordo un capellà a Torrebaró, Alfonso crec que es deia, que a ell tenia vivint a gent d'esquerres i a casa seva es feien reunions, tot d'amagat, esclar. És que aquells capellans ja no eren com els d'abans. De fet, molts treballaven. Fins i tot les comissions obreres es van fundar en una església, l'església de Sant Madí, al barri de la Bordeta. Doncs jo recordo que quan vaig entrar a la presó em vaig fer passar per molt creient, perquè em vingués a veure el Jaume, dient que era el meu director espiritual, perquè aquelles visites eren sense vigilància i així ell em passava uns papers, jo li passava unes cartes. El Jaume era un capellà molt d'esquerres, que era molt amic meu, que em sembla que després va deixar de ser capellà i tot. Però les monges crec que se'n van adonar perquè no el van deixar tornar més, el Jaume. Sí, és que a la presó de la Trinitat també la portaven unes religioses, però aquestes no eren de les que ajudaven els oprimits, no. Aquestes eren de les altres.
Les Cruzadas Evangéliques de Cristo Rei es deien, que amb el nom ja veies de què anava la història. Las Cruzadas Evangélicas de Cristo Rey somos una orden creada en 1937 para vigilar a las presas comunes y a las mujeres republicanas encarceladas. Eren monges camuflades, no portaven cap hàbit. Fins i tot en això eren falses. No somos monjas, somos señoritas. I naturalment eren feixistes. El objetivo que nos ha sido encomendado por Dios y por el caudillo es hacer redimir a las presas de sus pecados. El seu objectiu era arrencar-nos les nostres idees del cap, aïllar-nos de la resta i fer-nos un rentat de cervell, vaja. Para cumplir con nuestra ardua tarea debemos, si es necesario, emplear todos los medios que estén a nuestro alcance para vaciar sus mentes enfermas de ideas tan perniciosas como el comunismo o la democracia. A les preses polítiques ens tenien por perquè no ens podien controlar. A les altres recluses les podien dominar més fàcilment. Les amenaçaven, les espantaven, dient que els hi traurien els privilegis, que perdrien la condicional. Però amb nosaltres això no servia. Son un engendro del mismo diablo. Nosaltres no estàvem soles. Arribàvem sempre en grups, somrients i desafiants, i això les posava dels nervis. Ya están perdidas, sin ninguna posibilidad de remisión. Todas ellas. I com que érem el mateix dimoni, l'única cosa que podíem fer amb nosaltres era aïllar-nos a la resta perquè no poguéssim contagiar cap altre amb la nostra malaltia. Sí, malaltia, perquè si creies en democràcia eres una psicòpata antisocial. I al ser marxista et convertia en un ésser mental inferior i això justificava la necessitat de la segregación de estos sujetos para tratar de liberar a la sociedad de esta plaga tan temible. Així que ens posaven en grans sales i ens separaven de les altres recluses, les preses comuns. Sí, a les preses comuns només les veiem si venien a portar-nos el menjar amb les monges o ens les creuàvem al passadís o alguna cosa així, però no volien que tinguéssim contacte amb elles. I entre nosaltres també ens separaven. A nosaltres, les estudiants, ens van posar al pis de dalt. I a nosaltres, les obreres, al de baix. Teníem por que les estudiants influíssim amb les nostres idees a les obreres. I moltes vegades era l'inrevés. Però nosaltres teníem els nostres sistemes per comunicar-nos. Sí, si era de nit, ficàvem amb una escombra al pis de dalt. I nosaltres, des de dalt, amb una corda, lligàvem una capseta on hi posaven un paperet a dins que deia tot el que havíem fet durant el dia. Nosaltres també posàvem el nostre paperet i ells des de dalt el pujaven cap amunt. I des de fora, des de la cabina de vigilància de la Guàrdia Civil, es veia la finestra, però com que era de nit no veien res. I nosaltres tot això ho fèiem amb els llums apagats, esclar. Sí, si era de dia i hi havia algú urgent a comunicar-nos, fèiem lo del colacao. Ai, sí, que anàvem al pati interior on hi havia els lavabos que donaven a l'interior i allà ens comunicàvem d'una finestra a l'altra. Nosaltres, per avisar, primer cantàvem Yo soy aquel negrito del África tropical. I nosaltres contestàvem Es el colacao, desayuno y merienda. Es el colacao, desayuno y merienda ideal. Colacao, colacao. Quan arribaves a la presó, primer t'estaves 3 dies en aïllament. Una cel·la petita, amb un llit, una pila i un vàter. També hi havia una finestra que donava als safrejos dels guàrdies civils. I et rebia una presa de confiança de les monges, que et mirava per tot arreu. Una dona enorme que havia matat a la seva cunyada en una discussió. Aquella era la que et rebia. I si havies d'anar a la revisió mèdica, la cosa es posava pitjor, perquè allà hi havia un metge, que allò no era un metge ni era res, que et magrejava de dalt a baix, amb el consentiment d'una tal Isabel, que suposadament era infermera, i que s'ho anava mirant. I no només s'ho mirava, sinó que si et queixaves et deia «Anda, cállate! ¡Qué pesada! ¿Qué manía tenéis? El doctor es muy buen médico, muy bueno!» I bé, i et portaven a la sala de les obreres o a de les estudiants, i allà a deixar passar el temps. Però bé, almenys ja no estàvem totes juntes i ja no érem a comissaria. Noia, et diria que m'alegro de veure't, però... No siguis tonta, vine aquí. M'ensenyes això? Doncs és tot el que veus. Una sala gran, amb columnes i llits, una altra sala de cuina on no es pot cuinar,
I també hi ha uns freds, uns rentamans, uns vàters... Ah, no hi ha dutxes. I per dutxar-vos què feu? No, si les germanes ja ens porten un cop per setmana a dutxar-nos. Només un cop? Bé, nosaltres ja vam demanar si almenys podien ser un parell de cops. Vam fer un escrit, el vam signar entre totes i no vegis el que ens van dir. Que el que havíem fet era terrible i el que demanàvem, de pecado capital cap amunt. I ens vam quedar sense poder sortir al pati. Només per voler dutxar-vos. Sí. Així que quan ja vam poder sortir, vam quedar totes per liar-la. I ens van pujar les faltilles per sobre els genolls. Què dius? Sí, feia bo i vam dir, apa, així es toca el sol. I les monges què van dir? Ni 5 minuts. Oh, que estáis provocando! Però el pati no era tot dones. Sí. I què estava provocant? No ho sé. A ella, segurament. Escolta, quan baixem a dinar? No, nosaltres no anem enlloc. No deixen que ens relacionem amb les altres preses. Ens porten a menjar aquí? Bé, ens porten una cosa que elles li diuen menjar, però que no s'ho menja ningú. Què és? No ho sé. Cocodrilo. Només et diré que quan porten llegums pots veure els cucs flotant pel plat. I què mengeu? Doncs el que ens porten les famílies de casa. Ho posem tot al comú i després ho repartim. La Carlota, que la seva família són de Vic, ens porta embotits. I la Maribel, al sopar ens porta formatges, que n'hi ha cada un que fot una de pudor de peus que no s'hi pot estar. Sí que estan altes les finestres. Sí, però si et puges sobre el llit encara pots veure un trosset de carrer. I allà hi ha una altra finestra que dona al pati de les comuns. I més enllà... Escolta, aquell no és el teu pare. Què dius? Sí, sí que ho és! Quina il·lusió! Papa, papa! M'està mirant! Hola! Hola, hola! Què fa aquell? Qui? El guàrdia aquell de la garita? Qui, aquell? Ah, sembla que s'estigui... Oh! S'està traient la... I s'està fent... Oh! Serà porc! I aquest és un dels que ens ha de vigilar? I jo que estava tan emocionada per haver vist el meu pare. Hauríem de fer alguna cosa. L'hauríem de denunciar d'alguna manera. Nosaltres a ell? Ves que no ens denunciï ell a nosaltres. A nosaltres? Però si nosaltres no hem fet res, què podria dir de nosaltres? Lo que habéis hecho es gravísimo. ¡Gravísimo! ¿Nosotras? ¿Nosotras qué hemos hecho? Bien que lo sabéis. Estabais bailando desnudas, ¿Qué diu? exhibiendo vuestros cuerpos de forma lasciva por la ventana. Nosaltres? Ay, no os molestéis en negarlo. El guardia del patio os ha visto. ¿Pero qué nos ha visto? Si desde esa ventana no se nos ve más que esto. El guardia lo ha dejado bien claro. Vosotras le habéis estado provocando de mujer a hombre. Le habéis provocado de mujer a hombre. ¿Que nosotras qué? Però si només es veia el serrell. Oiga, que nosotras no hemos hecho nada. El guarro ese es el que se ha puesto allí en contra... Silencio. Y encima mintiendo. Os merecéis un castigo ejemplar. A partir de hoy estaréis 3 semanas sin recibir paquetes de comida ni de ropa. Y más os vale que no vuelva a oír otra queja como esta. I ara què fem? No ho sé. Doncs haurem de rentar la roba, els lavabos i amb aigua freda, de qualsevol manera. I per menjar? No ho sé. Doncs haurem de menjar... Cocodrilo! Allà a la presó també reien. I tant que reien. Reien molt. Sí, perquè eren gent molt jove i amb moltes ganes de viure. Avui estava al locutori quan han portat un acte de llibertat. Què? Saps aquella senyora gran que estava preventiva? Només cal que pagui 500 pessetes i ja pot sortir al carrer. S'ha posat tan contenta. Tu diràs? Estava ballant com una criatura i saltava i no li sortien les paraules. Deu haver estat molt bonic veure tanta alegria desbordada. Sí. A veure quan ens toca a nosaltres. Saps què m'han explicat? Que hi ha una reclusa que és aquí per haver matat el seu marit
A cops d'escombra! Què dius? Com es pot matar una persona a cops d'escombra on s'hi posa una escarba? No ho sé, deu ser molt difícil, però es veu que és factible. Però, home, el pare es devia partir per la meitat, no? I a més l'home no s'ho veia venir. Vull dir, t'has de quedar ja plantat mentre ve l'altre amb l'escombra a la mà. No sé, però devien estar borratxos i entre ai que l'encerto, al final la dona li devia donar la closca al seu marit i vet-ho aquí. Ai, no riguem, no riguem. Ai, no, pobra. Sempre que anava a les visites procurava anar ben somrient perquè la meva mare em veiés bé, perquè no es preocupés. Així era el lloc de les comunicacions. Un passadís, per on passaven les monges, les reixes a banda i banda, nosaltres a un cantó i la família a un altre. I una monja sempre vigilant el que deies. En castellano, hay que hablar en castellano. El català estava prohibit, com tantes altres coses. I entre que no podies parlar en la teva llengua i una monja sempre vigilant el que deies, moltes vegades no sabies què dir. Venga, hay que acabar ya. Les visites eren de mitja hora un cop per setmana. Però entre no poder parlar en la teva llengua i sempre vigilant el que deies, les visites se'ns feien molt llargues. En cristiano! En cristiano! Et deien. Que un dia el germà de la Maria va i li diu: no se preocupe, que a partir de ahora le voy a hablar en latín. I la monja: no, en castellano. Que es devia pensar que devia ser capellà o alguna cosa així, i ara sí que no entendré res. Les visites amb la família eren això, però la veritable relació amb l'exterior la tenies a través de l'advocat. Quan parlaves amb l'advocat era una sola reixa i les monges no et podien vigilar, així que aprofitaven per parlar del que passava de veritat, per enviar i rebre cartes, missatges. El Jiménez de Parga, el Gil Matamala, l'Albert Fina, el Soler Barberà, l'Agustí de Samir, la Montse Avilés, la Lola Hurtado i molts més. Tots ells i elles van ser fonamentals per nosaltres i per la nostra lluita de resistència contra la dictadura. Hem vist tancats a la presó homes i dones plens de raó. Quan la cantàvem, canviàvem la lletra del Raimon per incloure'ns a les dones. Escolta, les preses comunes per què estan aquí? Doncs algunes per robar, suposo. I altres per ser dones, o per ser dones gitanes. Hi havia amb mi una reclusa, que era advocada, la Montse Avilés, que em va parlar de les lleis. Es veu que hi ha una, la de l'abandono de l'hogar, que és terrible. Abandono de l'hogar? Sí, ja saps que el divorci està prohibit, i és pecado mortal. Però si el teu marit et pega, et viola o et maltracta a tu o als teus fills, i tu aconsegueixes fugir, el malparit et pot denunciar i t'hi pots passar fins a 6 anys a la presó. Pobres dones. Sí. Quan estava al soterrani de la comissaria, allà havia la Lletana. Davant de la meva cel·la hi havia un home vellet que plorava en silenci. Portava un vestit negre i unes sabates de ballar. Anava maquillat i duia els llavis pintats de vermell. Amb ell també l'havien apallissat. Em va fer tanta peneta, tan indefens, tan fràgil. Quin mal podia haver fet aquell senyor? Voler-se maquillar, voler-se vestir d'Edith Piaf. Ser diferent. Saps, no puc treure aquell home del cap. Tot és tan difícil per ells també. Hi havia un altre pres, molt jove, però amb ell el deixàvem moure perquè el tenia netejant amunt i avall. Gràcies a ell ens podíem comunicar. Jo crec que
que es va mig enamorar del meu germà, que estava en un altre passadís i no ens podien comunicar. Però gràcies a ell ens passava missatges, em deia, el teu germà està bé, a les comunicacions digue'ns això, han descobert allò altre. No era del partit ni res, però ens va ajudar molt, molt. Companyes, avui estem aquí per denunciar la situació de les preses. Ja és prou greu que avui en dia siguin víctimes les dones d'unes lleis que tracten com a delicte l'ús de l'anticonceptiu, l'avortament o l'adulteri. A més, en presons com aquesta, no es tracta a les preses pels seus delictes, sinó per ser unes descarriades, per tal de rebaixar la seva categoria com a persones i per tal inclús de forçar un abandonament per part de la família. Per això nosaltres diem que ja n'hi ha prou! Per tot això, demanem la despenalització de l'avortament i de l'adulteri i d'altres pràctiques discriminatòries per a les dones. I exigim a les autoritats que les monges desapareguin de les presons i amb totes elles el que endureix encara més un règim per a les dones que ja és prou rigorós de per si. Amnistia per la dona! Amnistia! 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 Finalment, l'abril del 1978, el nou director d'Institucions Penitenciàries va visitar el centre penitenciari de la Trinitat acompanyat de la premsa. Poc temps després, l'Ordre de les Cruzades deixava de fer-se càrrec del centre. I fins aquí, la història d'aquestes dones lliures, del seu compromís, de la seva força i de la seva importància en la història d'aquest país. Volem agrair a tota la gent, i en especial a totes les dones, que ens han deixat la seva veu i les seves vivències per fer possible aquest muntatge. Que la nostra feina serveixi de record i d'homenatge a aquestes dones i a totes les dones que amb la seva força i la seva determinació van contribuir a la lluita per la llibertat i la democràcia. Molt bé, moltíssimes gràcies per haver vingut, moltíssimes gràcies a la Salgada i res més, ens veiem el 14 d'abril aixecant el puny i vinga, avui a celebrar el Dia de la Dona.